Avui doncs, tenim amb nosaltres a Claudio Simonetti, que ha accedit a venir. Ell s'havia compromès amb nosaltres. En els últims dies hi ha hagut unes inundacions a Roma i una de les cases afectades ha sigut la seva. I ha sigut tan professional que, com estava compromès amb vosaltres, ha vingut. Vull dir que només per això es mereix un gran aplaudiment. Claudio Simonetti, músic i compositor de bandes sonores de terror, va estar el convidat en la cloenda del Cardoterror. El compositor és conegut per tocar amb la banda Globin i ser l'artífex de bandes sonores de pel·lícules tan destacades en el fantàstic italià com Rojo Oscuro, Suspira o Demons. Estrano. Ho participato solo 2 anni fa al Festival di Úbeda. Simonetti va fer acte de presència a l'Esbarjo Verdi en l'últim dia del Cardoterror per rebre el trofeu Andrew en reconeixement a la seva carrera. Acompanyat amb un traductor, va agrair el premi i també va respondre a totes les preguntes del públic. De salir el álbum en directo del concierto de Roma. Uno de los grupos ahora más importantes de la electrónica mundial ya. I està sobre o deixa tota la llibertat per fer la composició com vulgui? Aquest 6è cicle de Cardoterror ha finalitzat amb la projecció de la pel·lícula Suspira de Dario Argento. Quan hem començat no ci saremmo mai aspettato un successo così grande.